Qui participa? Bé, primerament hi participa totes les entitats de discapacitats de la Garrotxa conjuntament amb el Club Bàsquet Olot. Al matí hem tingut la sort de tenir uns grans ponents, entre ells doncs, hi ha en Josep Medina, entre altres, que és el cap de rehabilitació de la Gutmann, i s'estan desenvolupant tota una sèrie de xerrades destinades a l'esport, amb recuperació funcional, emocional, dedicada bàsicament a com enfocar tots aquests temes. A part, hi ha una taula rodona amb esportistes d'aquí Olot amb discapacitat, que és molt interessant, que ens explicaran les seves vivències i com estan visquent aquesta situació. En quant a l'esport, m'estàs parlant del bàsquet, no? A veure, jo crec que és un àmbit que hem de treballar tots. De moment aquí a Olot no tenim cap equip de cadira de rodes, però bé, és una cosa que hem d'anar treballant. De moment el que hem de fer és integrar-lo, anar fent activitats perquè es pugui desenvolupar, i a partir d'aquí el dia de demà dirà si fa falta o no que fem un equip de bàsquet en cadira de rodes. Jo aquestes jornades les valoro molt positivament, més que res per donar a conèixer el conjunt de la societat, no? Jo, a mi, és algo que m'agrada dir, és trobar capacitats en les discapacitats, no? Jo crec que tothom tenim unes capacitats i està clar que amb jornades com aquestes, pues, jo crec que el més important és fer difusió a empreses, a entitats i sobretot al conjunt de la societat. Jo que vinc, per exemple, del món paralímpic, els de Londres van ser els meus tercers jocs, jo crec que això ha anat evolucionant molt favorablement. Sí que és cert que malauradament encara hi ha molta diferència i encara hi falta molt reconeixement, no només social, sinó d'entitats, recolzament d'empreses, sobretot privades a nivells de patrocinis, però jo crec que tot això hi hem de lluitar primer els principals afectats, que som nosaltres, pues, fent el que fem, fent-ho cada cop millor, i sobretot això, no? És l'única forma de que cada cop se'ns valori més. Sí que potser dona la sensació de que l'esportista de discapacitat ha de fer una miqueta més, no? que el que no en té de discapacitat, però jo crec que, ja et dic, això ha anat evolucionant molt i molt favorablement. La pràctica esportiva és beneficiosa per a les persones amb discapacitat i per a les persones sense discapacitat. Llavors, nosaltres, des del punt de vista de l'Institut Gutmann, el que fem és que les persones amb discapacitat que estan fent rehabilitació a l'hospital aprofitem una eina tan potent com és la pràctica esportiva per fer millor la rehabilitació. A partir d'aquesta millor rehabilitació veiem que les persones tenen possibilitats de practicar disciplines esportives que siguin disciplines que inclús puguin generar algun rendiment esportiu, guanyar competicions, participar en els Jocs Olímpics o Paralímpics, i per tant en aquest sentit doncs, hem vist i hem demostrat en diferents estudis que l'esport o la pràctica d'activitat física de forma continuada ajuda a tenir un millor benestar físic i psicològic, i això és molt important per a totes les persones, però en especial per a les persones que tenen limitacions de la mobilitat, i això és molt important. I nosaltres doncs, apostem decididament perquè les persones amb discapacitat doncs, puguin tenir una sistematització de la pràctica esportiva per sentir-se millor. La llàstima és que se'n fan poques de jornades com aquesta, i per tant és fonamental que les persones amb discapacitat se sentin respaldades per els diferents professionals que hi ha interessats en aquest tema. És molt important que les associacions estiguin sensibilitzades en organitzar jornades com aquesta per al fet de que els professionals, les persones que d'alguna manera estan implicades i se senten voluntarioses amb la pràctica esportiva, doncs, afavoreixin i tinguin els coneixements suficients com perquè la pràctica esportiva doncs, sigui una cosa doncs, comú, que sigui una cosa fàcil, que sigui assequible a tothom i que cada vegada la societat sigui més sensible en aquesta temàtica.